Doncs jo soc la terapeuta ocupacional del centre i el nostre principal objectiu és millorar l'autonomia dels residents, que es puguin dutxar sols, que es puguin alimentar sols o amb la mínima ajuda possible. I això ho fem a través d'activitats significatives per a ells. Una activitat significativa és una activitat en què el resident té un objectiu i té un interès en aquella activitat. Cadascú s'han d'adaptar les activitats a cada persona de forma individual. Crec que el millor que ens aporta la nostra professió és la satisfacció personal, de veure com els afecta allò que estem fent nosaltres cap a ells, els canvis que generen, i crec que això és el millor, el que ens aporta més.